Aquest verihuevo està gravat i muntat abans que Paco Telefunken entrara a Canal 9 per a desconnectar-la. Continuarem informant. En poder. Postdata. Si Paco Telefunken no vol fer-ho, que criden a Toni el del Coitrònic i ja veuran, ja. Yeeey! Benvinguts al Verihuevo Salvatge número 5, Moltes gràcies perquè venim de l'especial sobre Canal 9, sobre el tancament de Canal 9, i volem agrair la vostra resposta, els vostres missatges. Moltes gràcies, de veres. Avui, el Verihuevo d'avui és el que mos quedava de lo de Gandia. Anem a oferir-vos la segona part del Verihuevo Shore, l'especial sobre Arturo Torró, l'alcalde de Gandia. I anem a veure. Ja després, a partir de gener, continuarem fent verihuevos salvatges, perquè ara estem liats, ara estem preparant un espectacle per al 18 de desembre en el Miquelet, amb Enric Juezas, Pues així no fas més risa. Bueno, Enric Juezas i jo estem preparant per al Teatre Miquelet del 18 de desembre al 4 de gener, en funció especial de cap d'any, estem preparant un espectacle que es diu 2013, un any per cagar-se, intel·lectual. Bé, així que vos convidem al Teatre Miquelet i a passar-se-ho bé. Moltes gràcies, Enric, de veres. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Bé, i abans de mostrar-vos les imatges de lo que mos queda de Gandia, senyores i senyors, no podem deixar de lamentar-se així tot l'equip per la quantitat de verihuevos salvatges que podríem fer amb tot el que ha passat estos dies. Me caguen Déu! Mireu, la llei de seguretat ciutadana! El Ministeri de l'Interior, el projecte este de ley de seguridad ciudadana, el Ministeri de l'Interior, Jorge Fernández Díez, multará con 600.000 euros a quienes se manifiesten ante el Congreso. ¿Qué? 600.000 euros, que és el que normalment portes gastaureta. Això que dius, pues mira, el que porto jo pa cafès, pa tabaco, me caguen l'hòstia. No patiu que la llei esta de moment s'ha parat, diuen que hasta que las aguas se calmen o hasta que nos tomemos un relaxing cup of café con leche de mi polla. Bé, ja parlarem d'això, però senyores i senyors, també volíem fer un verihuevo salvatge sobre el tema eclesiàstic, així el teniu, el arzobispo de Granada, una altra perla fina, levanta otra polvareda con el libro Cásate y sé sumisa, Això és xulo, un llibre que ha escrit una italiana, una tal Constanza Miriano, ha sigut publicat per l'Arzobispado de Granada, en el que diu que les mujeres, això és bo, han de ser obedientes, leales, generosas y siempre colocarse debajo. Esposas, diu ella, esposas, estad sujetas a vuestros esposos. Y ella personalmente, Constanza, ha dit, soy madre de 4 hijos, casada con un solo marido, sumisa y como soy católica, casi siempre estoy de buen humor. Bueno, pues és el que es diu, Constança, el que es diu una filla de la gran puta de l'Opus. Bé, d'això ja parlarem, però tenim el notición ja el cobrirem, però, hòstia, tenim que dir-ho. Don Carlos Fabra, 4 anys a presó. Que Carlos vagi a presó no s'ho creu ni ta abuela. Això ell mateix ho ha dit, Ell ha dit, espero ganar, En el Supremo o en el Constitucional estoy tranquilo, la cárcel tendrá que esperar una larga temporada. Diu ell, si a alguien le hacen 100 inspecciones fiscales, seguro que le encuentran algo. Així que aneu vigilant les inspeccions fiscals. Senyors i senyors, de Fabra ja parlarem. Com va dir la seva filla, Fabra a presó. Com va dir Andrea, va dir, muy bien, que se joda. Així que el dia, ell ha dit també personalment, a títol personal, ha dit que jo iré a prisión el dia que aterricen aviones en l'aeropuerto de Castellón. Bueno, n'hi ha una altra cosa que mos ha tocat els collons, que no podem cobrir ja perquè anem a fer-lo de Gandia, però els diputats del PP en les Corts van signar una petició d'indult en bloc, tots en bloc van una petició d'indult a l'alcalde de Torrevieja, perquè segons ells eren razones humanitàries. L'alcalde tiene un marcapasos.
L'alcalde tiene un marcapasos, me alegra el corazón, me cauen en l'hòstia puta. Bé, ja parlarem de les raons humanitàries de l'alcalde de Torrevieja, o com diu Alfonso Rus, yo he votado a favor del indulto, no, yo he firmado a favor del indulto porque es mi amigo. Què? Així que ja parlarem, i avui mateix, senyores i senyors, avui, este dia que estem així parlant, voten el tancament de Canal 9 en les Corts Valencianes, que recordem, el PP té la majoria, així que en les pròximes eleccions aneu i els tornem a votar, fill de la gran puta. Bé, pel forro dels collons s'han passat l'informe de viabilitat del Comitè d'Empresa de Radiotelevisió Valenciana. I ja està, no volem parlar ja de més coses, perquè parlaríem també, jo què sé, de les cuchilles, les cuchilles estes que el Ministeri de l'Interior diu que s'han de posar en les valles, que no les llevaran, les valles de Melilla, les cuchilles, que es diuen, té collons la cosa, es diuen concertines, es diuen les valles estes, que n'hi ha gent que s'ha mort i tot, anem a veure, concertino és el que, quan li agarrarem els collons al ministre de l'Interior en les cuchilles, aixina, saps, i farem, veuries tu la concertina, el tio cantaria òpera, pues això, Això, segons el ministre, és un elemento disuasorio pasivo. Hòstia! Així que, senyors i senyors, estem preparant un espectacle, vos hem fet així un repàs, tenim així l'último cacique, així que, ahí teniu, el Verihuevo Shore, segona part. Ens veurem en el 2014. ¿Ustedes creen que por un alquiler de mierda de 1.000 euros yo me voy a ensuciar? I mentre continuem buscant símbols catalanistes ocultos en la ciutat de Gandia, ens hem parat així davant de la seu del PP, estem així amb Nacho i amb Albert, encantat, Nacho, Albert. Anem a començar per un clàssic ja de Gandia i de Torró, que seria los 1.000 euros de mierda. ¿Ustedes creen que por un alquiler de mierda de 1.000 euros yo me voy a ensuciar? Cuando tengo pisos repartidos por todo el mundo, por valores de más de 30 millones o 10 millones o 15 millones, lo que sea, me voy a ensuciar por 1.000 euros. Teniu que dir la frase que li va dir Julio Iglesias a l'alcalde. ¿Para qué quieres tantos pisos si no follas, cabrón? Això és bo. Li diuen que es porta un pis així, que paga la contribució així, cosa que les seves empreses no paguen. Albert, compra Citroën. Compra Citroën per a fer un retén de la policia local. En tots els terrenys que n'hi ha en Gandia no hi ha ningú que siga bo, té que comprar la Citroën per 6 milions d'euros. Quan les coses no estan ben fetes, refai el pla d'urbanisme per a que estiguen fetes i així no poder comprar. A feta d'avui ja està comprat fa 2 anys, encara no està pagat 6 milions d'euros, estan pagats 2 o així, però el retén després el veurem. Continua ahí tancat, pròxima inauguració, com si fos una web, pròxima inauguració, retén de policia local. Ell té una frase, no? Diuen que és una frase molt famosa d'ell, que és a coste cero. Ell tot el que fa és... Tot el que fa sempre és a coste cero. Crec que van a donar-li el pròxim Premi Nobel d'Economia i el donaran a ell. Perquè és tot... Perquè tot a coste cero. A coste cero, què vol dir això? Doncs mira, ara mateix el canvi que vol fer de l'Estat el 25 d'abril és a coste cero pels gandians. És a dir, el nou escultor que ficarà allí l'Estat paga el desplaçament d'eixa. Posa gratis. I posa ell de baix, ho paga, llevem això. Això m'ho recorda a la de Ripollès de Castelló, és paregut això. Perquè el Ripollès va dir, no, jo no cobrar res per fer això. O en la teua terra, això què val? Això què val? Pues això és el que fa l'escultor que posa les noves Gandia en 4 dimensions, tan gran. Això és a coste cero. A coste cero. Albert, n'hi ha un moment clàssic, ja és el Serrano, va haver un... Top 10, això és top 10. Top 10. Iñaki Gabilondo, en la SER, no? Programa gravat ahí especialment. Fan un programa 80 de la SER, 80 aniversari de Ràdio Gandia. Ve Iñaki Gabilondo a conduir el programa matinal, des de les 8 del matí crec que fins a les 2, i a última hora del matí van entrevistar al senyor alcalde. Parlant sobre el tema de la crisi, Iñaki Gabilondo li pregunta que la ciutat de Gandia ha crescut molt en l'època de bonança, li diu que sí, i que ara en l'època de crisi, què és el que creu a ell que potser sobraria en Gandia, no? És el que sobraria. Què és el que sobraria de la ciutat de Gandia, no? I la gran contestació del nostre alcalde és que 10.000 persones. A Gandia li sobren... És perfecte. Li sobren 10.000 habitants. 10.000 habitants li sobren a Gandia. És que som de Gandia, ens quedem o se n'anem primeres de fora? Igual té tot relació, l'empresa de taüts, així sobren 10.000... Ja que has començat a gastar taüts que tinc massa construïts. Ell va entrar a l'alcaldia dient que ell no volia cobrar el... El seu sou se'l va llevar dient que
veient la conjuntura econòmica, que era com una ofensa que cobrara tants diners, que tal, que ho feia per els diners, tal, i realment és que no podia cobrar. no podia cobrar-lo perquè l'anaven a embargar. Això és molt bo. No, jo no vull cobrar, perquè si cobres se m'ho emporta el banc. Això són 4 ibarres, tot. Sí, això tot, que és que... No ho digues. No ho digues. Una cosa de l'altra, no es pot dir això. Són 4 ibarres. Que mos alçarà el passeig, que mos alçarà el passeig. És subliminal. Ah, però això són, clar... Que mos alçarà el Però està passeig. fet de forma... Pots barrar. I crec que el del... Ara està tocant un músic ambulant. Està tocant també la moixeranga, trobeu? Moixeranga, Mira, mira. Moixeranga de fons. És que és tot, Gandia, és que es nota que... Ell porta la Hi ha un cultura. catalanisme... Hi ha un nivell cultural. Tu també. Que porta la quatre barrar. No ho digueu, jo volia portar-ho La porta amagada. Volia portar-ho Jo d'amagada. la porta amagada així, 4 barres. Bueno, n'hi ha molta cosa que parlar, però se n'anem a dinar. Moltes gràcies, Nacho. Moltes gràcies, Albert. A tu per vindre un dia. ¿Ustedes creen que por un alquiler de mierda de 1.000 euros yo me voy a ensuciar? I continuem en el Verihuevo Shore, mentre busquem per tot arreu així en Gandia símbolos catalanistes ocultos, hem arribat, com no, a la platja de Gandia, on hem rescatat esta notícia de l'Arturo Torró. Té un altre dels projectes d'Arturo així a la platja és enfonar 4 barcos, ho posa ahí, Gandia hundirà 4 barcos frente a la playa para crear un arrecife natural. La idea es enfonar ahí davant 4 barcos para que vinguin así a bucejar, destino turístico para los amantes del submarinismo, És turismo de alto standing. Vindran així submarinistes, un projecte que valdrà 200.000 euros, diu que tindrà un benefici de 1,25 milions d'euros anuals. I vindran així molts submarinistes, així hem trobat que ja està esperant, és un projecte molt atractiu, està esperant així un representant de turisme de alto standing, el senyor Miquel, que ja està esperant a veure si enfonen els barcos. Perdone, senyor Miquel. Collons. Estem gravant per al Verihuevo Shore. De la tele, Sí. de Telegandia. No, és Telegandia, no, això ja ha passat, això ja està matat. No, estem així a la platja perquè mos hem enterat de lo dels barcos, vostè està esperant-se per lo dels jo estic barcos. així, ja porto així un parell de dies. Estic esperant perquè jo m'he enterat que van a vindre 5.000 y pico submarinistes d'ixos, dic, a mi no me lleven el puesto estos. I vostè ha Jo estic vingut... així el primer fent cola, saps? Vostè diu que els 5.000 submarinistes se gastaran molts diners així, 50 euros al dia... Si tenen ahí per gastar, ahí garitos i de tot. Ara jo no m'haig de gastar res, perquè jo me porto de casa el menjar i jo m'apanya soles. I vostè està esperant a que vinguin els tractors o el que sigui i enfonen els barcos. Enfonen ahí els barcos, i després- tiren el coral i se agarra el coral i a partir d'ahí... Es crea un arrecife. Sí, Això igual tarda una miqueta, No, Miquel. això agarra en seguida. Això en seguida el coral s'apega i el molusco i se El agarra. molusco en seguida agarra i tu ja vais... Jo te tires ahí, ja estic fent... Vostè no té ni bombona ni té res. Jo no tinc bombona ni tinc res, però tinc això, estic fent apnés, d'això, per poder agarrar i aguantar, perquè hi has d'aguantar, i n'hi ha diversos nivells. Perquè primer estan els més... Jo vull que arribar a la sèpia. Què? On està la sèpia? On està la sèpia? Clar, home, si no... Vale. Estic en un amigatxo, però se n'ha anat a pixar i dic, jo me quedé així aguantant el puesto. Vostès Perquè ara començarà a vindre així gent i veuràs tu això com se posa. Molt bé, doncs molta sort, Miquel. De tota manera, continuem nosaltres perquè estem buscant Molt bé. símbols catalanistes Vale. amagats. Vostè ha trobat així en la platja algun símbol catalanista amagat? Catalanista, no. Jo l'únic que n'hi ha una quatribarrada, però és blava, és blavera. És el futur de la Quatrebarra serà... Mitjà Anirem català. posant-li blaver que la volta més, no? Mitjà catalanista no és, Bueno, però... Bé, doncs moltes gràcies, que tinga sort en el arrecife para turismo de alto standing. Així un representant del turisme de alta qualitat de Gandia. Per l'amor de Déu.